així s'han gastat els diners. La Generalitat, el Partit Popular ha gastat els diners, els ha tirat al FEM. Això no va dir que gastar és una cosa, no invertir, però el que dic és que no els ha invertit. Jo crec que la política té que ser per invertir els diners ben invertits. Ells els han gastat malgastats, efectivament, no? I aleshores no hi ha hagut retorn. En aquests grans events de Fórmula 1 o la visita del Papa, n'hi ha hagut 4 que s'han omplit les butxaques. Ja està. En molts diners, i per això volien coses que costaren molts diners en molt poc de temps, perquè així en aquestes quantitats és molt més fàcil de traure diners i que no es note, no? És molt més fàcil llevar 10 milions de 200 milions que llevar 200 euros de 1.000 o de 2.000, veritat? Aleshores, ahir ells ja ho han fet, a cosa feta, no? I jo penso que això invertit, com dèiem, en ecologia, en benestar, en cultura. Quanta gent coneixem, en talent, la música, literatura, arts plàstiques, artistes de teatre, gent que fa audiovisual. La primera cosa que s'ha retallat. A Sueca tenim un espai expositiu i ve molta gent a exposar. Jo estic molt orgullosa de la programació cultural que n'hi ha en Sueca. Crec que és en diferència de les millors que es fan al país. Una programació rica, variada, estable, en valencià. En projecció, perquè la de MIM se coneix, jo crec que en tota Espanya, pràcticament. Evidentment, això ja és la grossa, però jo dic la de tots els dies, la que aposta per oferir al ciutadà aquesta cultura que no és la cultura per a les èlits, aquesta cultura que és el que necessitem, en definitiva, tots per viure. Claro, però fixa't que en algo que és realment xicotet, però ben fet, com és la mostra de MIM, s'ha fet un nom en tota Espanya, que no cal gastar-se esa millonada de Fórmula 1. Tenim un prestigi. Esteu en el prestigi dels àmbits culturals fora del vostre poble, i això vull dir que no és una ciutat com València o com Madrid. No, és una ciutat relativament menuda. Claro, és menuda, i vos heu fet un nom en tota Espanya, que no cal gastar-se aquestes quantitats de diners, que el que s'ha d'aplicar a vegades és més la intel·ligència, no? I la cultura hauria de ser aquest motor econòmic, no? No, i hem tallat en molts llocs, jo no sé realment en què estàvem pensant, però els espais expositius que n'hi ha en tots els pobles, ahir la gent ha retallat moltíssim. I en Sueca tenim tots els mesos exposicions i van rotant-se. I jo crec que si el poble no serveix per a mostrar tot allò, la cosa es queda en no res. Jo en Sueca també tenim una joventut molt dinàmica i jo crec que hem fet un encert, que és estar en el Consell de la Joventut per a dinamitzar tot això, no? Per a dinamitzar i que aquest espai jove que fem a Sueca servirà com una finestra oberta per a que la gent vega de què són capaços els nostres joves. Claro, però és que ahí també fa molt l'Ajuntament i la institució. Imagina't que això farà també la Generalitat, perquè si la institució, l'Ajuntament o la Generalitat promou, la gent s'enganxa. Claro, si no s'ofereix res, doncs la gent què va fer? No? Perquè a vegades diuen, és que els joves passen. Això no és veritat, els joves no passen. A mi em dol moltíssim. A mi això me pareix una injustícia molt gran i sobretot que se'n tinguin que anar d'este país perquè aquí no n'hi hagi futur. Això sí que és, o sigui, un país que deixa anar els seus joves, això és com el flautista de Melín, no té futur. I aleshores nosaltres hem de fer polítiques per a que els nostres joves puguen tornar. Per als que se vagin anar perquè no tenen així un projecte vital, que puguen tornar, no? Això és fonamental per a el futur del nostre país.